És el quadre guardonat amb el primer premi del 17è concurs de pintura ràpida Francesc Cabanes i Alibau, dotat amb 1.250 euros. El seu autor és el pintor d'Abrera Julio García Iglesias. Es dedica des dels 12 anys a la pintura i assegura que no ha deixat d'exercir-la ni un dia. En la seva obra dona molta importància a la llum, una característica que l'ha fet decantar per retratar a la seva manera la plaça Octavià. Di una vuelta y me llamó mucho la atención la plaza porque en aquel momento estaba saliendo el sol y vi que es casi lo que intento a veces plasmar en la obra, la luz, la sombra del suelo y de los árboles y al pasar la gente. El segon i el tercer premi han anat a parar a Dolors Vidal i Enric Royo respectivament. En categoria infantil, ell, en Víctor Sanz, ha rebut el primer premi. En total s'han repartit 10 guardons entre 74 participants i una seixantena d'obres lliurades. Des de l'Ajuntament, el regidor de Cultura, Xavier Escura, ha destacat la permanència dels patrocinadors, tot i la crisi econòmica. La gent s'ho passa malament, el món d'empresa, les botigues, els patrocinadors fallen, no ens enganyem. I en canvi, el fet de que puguem continuar celebrant iniciatives d'aquestes sense que ens fallin aquests patrocinadors, pensem que té molt de mèrit. Totes les obres presentades al concurs es poden veure en aquesta exposició a la Casa de Cultura fins al proper 8 de novembre.